Aquesta tarda representa el tret de sortida, l'inici, amb aquesta exposició fotogràfica a la plaça Reial, un lloc que pensem doncs, que tenia especial rellevància pels fets que estem commemorant. Donem, per tant, el tret de sortida a la commemoració dels 40 anys i més, però 40 anys de la primera manifestació pels drets LGTBI, de les persones LGTBI a la ciutat de Barcelona, que de fet va ser la primera manifestació en tot l'estat. Molt amor per fer es composa de fotografies, de moltes imatges, tant de la manifestació històrica del juny del 77 com d'altres de manifestacions posteriors o d'altres moments anteriors. Combino espais amb molta densitat, com aquesta que tinc aquí darrere, amb espais molt més buits. Això també és una miqueta de ritme visual per no cansar la vista, però també vull que aquests espais buits vull que recordin determinades absències, com persones que se les han dut el temps o la sida. Aquell any tenia 18 anys i com que feia poc que havia fet un curs de fotografia va ser per això que vaig venir. Clar, corredisses, la policia, que ja havia, en previsió ja havien aparcat autocars i bueno, desembarcat una pila de policies, suposo que per reprimir, evidentment. Jo la imatge que recordo més així era uns que es veuen a les fotos, que anaven amb el cul a l'aire i un amb els pits en l'aire, que clar, en aquelles èpoques això no eren unes imatges massa habituals, i era sorprenent doncs, de veure que la gent s'atrevia a fer això pel carrer, no? Jo no hi vaig poder anar, jo era el secretari general del FAC, però aquell dia amb un altre company del FAC estàvem a Nova York manifestant-nos a la 5a avinguda en el Pride que es va fer aquell any, no? I va tenir molta repercussió perquè el dia següent els fets de Barcelona, que la policia havia intervingut amb bales de goma i amb detencions, doncs va ser bastant un escàndol. Per primera vegada vam fer nostra, és a dir, de les feministes, l'exigència de la derogació de la llei de perillositat social. És a dir, no només recolzàvem el FAC i recolzàvem la manifestació, sinó, insisteixo, vam fer nostra aquesta reivindicació, perquè de fet ens afectava no només els gais, els lesbianes, etc., sinó que ens afectava com a dones en general, perquè aquesta llei de perillositat social va ser una llei espantosa. Els drets, les llibertats, el benestar del que gaudim les persones que tenim entre 25 i 40 anys es deu a que fa 40 anys hi va haver molta gent que es va manifestar i que va sortir al carrer per dir que estimava d'una altra manera. Em sembla molt important que les generacions que hi ha hagut després fem coses per demostrar el fet d'estar en deute amb els que van lluitar quan més difícil i més necessari era. Amb la penjada del panó, des del balcó de l'Ajuntament, celebrem el dia de l'alliberament i de l'orgull LGTBI a l'Ajuntament de Barcelona, on apleguem les entitats, la gent que hi treballa amb aquest tema, perquè aquesta ciutat sigui més oberta, més plural, més diversa i sobretot per celebrar aquest orgull i alliberament que en dies com avui es commemora.